Bon dia a totes i a tots i benvinguts al nostre Palau Comtal, nucli central de la Fira de Tots Sants, per explicar-vos un poc com va ser el format de la Fira 2020. Els darrers mesos hem estat treballant en aquest nou format per a no tindre que suspendre la Fira. Aquest format s'ha adaptat a la situació sanitària que tenim i per tant hem tingut que prioritzar aquesta seguretat i aquesta salut, sempre tenint en compte totes les opcions que les entitats sanitàries ens indiquen d'aforament, de desinfecció, de la distància personal que cal mantenir. I en aquest nou format, gràcies a les noves tecnologies, hem aconseguit tindre una fira que serà híbrida. Estarem parlant d'un format digital i d'un format presencial. Vos explico un poquet com seran aquestes dues línies que hem treballat. En primer lloc, la part digital, el que interessava era facilitar aquesta vessant comercial i econòmica, motor molt important per a la Fira de Tots Sants i per al poble de Cocentaina. I per altra banda, agrair a tots els expositors que any rere any estan venint a la nostra fira. Teníem que agrair-los aquesta fidelitat. Així que el que hem proposat, els hem oferit poder tindre la fira a les seues cases, als seus establiments. La idea és que puguen tindre les seues promocions de fira, les seues ofertes de fira, com han tingut en les darreres edicions de fira, però en lloc de tindre-ho als carrers del poble, que ho tingueren a les seues cases, als seus establiments. Per aconseguir aquesta edició, el que s'ha preparat és una imatge gràfica especial per a que tots els establiments que participen en la Fira del 2020 tinguin els seus establiments i puguem reconèixer-los com a establiments que participen en la Fira. A més, aquesta Fira hem decidit que dure al llarg de tot el mes de novembre, no sols els 3, 4 o 5 dies que habitualment dura la Fira de Cocentaina, i la raó, el motiu per a que hagin decidit que s'allargui un poc en el temps és per evitar les aglomeracions, per a que la gent pugui acudir a aquests establiments a fer les seues compres habituals de fira en més temps, que no vagin tots el mateix dia. Amb aquesta nova iniciativa pretenem crear una xarxa comercial a nivell comarcal perquè tindrem establiments de tota la comunitat valenciana. I l'Ajuntament, la regidoria de Fira, el que proposem és aconseguir una campanya en els mitjans de comunicació per donar a conèixer aquest format de fira, per donar a conèixer quins van ser els expositors, els comerços, l'hostaleria que van estar pendents de la nostra fira. I d'altra banda, el que hem fet també és adaptar les xarxes socials oficials de fira, així com la web Fira de Cocentaina, per a poder tindre tota aquesta oferta comercial representada. L'usuari, la gent que vulgui comprar en fira, podrà accedir a la web i localitzar tots aquests establiments que participen de la Fira del 2020. En la web, a més, intentarem que estigui tota la informació d'aquests comerços, d'aquests establiments, els horaris, en quin lloc estan ubicats per a poder anar a visitar-los als seus establiments i si necessiten una cita prèvia, qualsevol cosa que es pugui oferir a través de la web per a tindre tota la informació necessària. Com es deia al principi, tindrem també una part de fira que serà presencial. Aquesta part és la vessant cultural de la nostra fira. Tindrem les exposicions, per exemple, com s'han tingut de forma habitual en aquest Palau Comtal, i també tindrem altres activitats que seran noves i que esperem que per a anys veniders de fira puguem comptar amb les mateixes. Sempre complint, com deia, les mesures de seguretat, sempre complint l'aforament, les distàncies interpersonals i tot el que comporta el que estiguem en aquesta pandèmia.
Bé, un dels elements principals i protagonistes de totes les presentacions de la fira és el cartell. El cartell aquest any ha estat fet per l'empresa Visual Crea Studio i amb ell el que veiem és que el cavall prevaleix per damunt d'aquest complicat 2020. És una forma de demostrar que la fira està per damunt de les circumstàncies que estem vivint en aquest any. El que l'empresa ha volgut demostrar amb aquesta imatge és que la fira dona un suport decidit a tots aquells elements que la conformen, com és el comerç local, com és la cultura, l'oci, els expositors, els visitants, la gent d'aquest poble. Veieu que el cartell és molt net, és pla, té uns colors molt primaris i per tant el que es posa de rellevància és que aquesta fira està marcada per l'esforç no sols de l'Ajuntament, que és qui organitza, sinó de tot un poble per seguir amb la 674 edició de la nostra fira internacional. Tots els anys ens pregunteu quin és el secret de la fira i tots els anys vos diem que la seva capacitat d'adaptació. Bé, 2020 ha sigut aquest any que ha posat de manifest més que mai que la fira és un gran motor que no s'atura per absolutament res. Aquest any, una vegada més, ha demostrat que sap adaptar-se a la situació més complicada que hem viscut en els últims 80 anys. I si parlem de protagonistes, altre que sempre desvetlem en la presentació de la fira és el nom d'aquesta persona a qui el poble de Cocentaina li encarrega llegir el privilegi que en 1346 el rei Pere IV el Cerimoniós ens va donar. Enguany, tots sabem que és un any molt especial i per tant la lectura del privilegi també havia de ser molt especial. No tindrem un pregoner, enguany seran dues entitats les encarregades de portar a terme este orgull contestar i les dues entitats són el Programa de Benestar Social del Tapis i el Centre Ocupacional Gormaget. És la forma en la que l'Ajuntament agraeix a totes aquestes persones com han portat el confinament i la seva grandíssima i excel·lent capacitat d'adaptació. Que aquestes dues entitats porten la veu d'un privilegi de l'única fira d'interès turístic internacional que tenim en Espanya significa també dues coses molt importants: visibilització i normalització. Volem aprofitar aquest altaveu internacional que té la nostra Fira de Tots Sants per a dir que totes les persones que integrem la societat, independentment de les nostres habilitats i de les nostres capacitats, totes les persones tenim alguna cosa a aportar i, per tant, totes fem poble. El privilegi sabeu que és un document sumament important per als contestants i les contestanes i cada any li encarreguem a una persona que per el seu desenvolupament professional o per la difusió que fa de les tradicions del nostre poble, li encarreguem que llitja allà fora de cara a tot el poble i a totes les persones que ens visiten. Bé, aquest any la lectura la farem també al Palau, en altre lloc, ja anirem desvelant com serà aquest primer dia de la Fira de Tots Sants, però és un any extraordinari i aquestes persones també ho són. I és la forma en la que té el poble de Cocentaina de dir-los que estan orgulloses de les lliçons que ens donen cada dia. I aquest any ens han demostrat dues coses molt importants, que són supercapaços, que són persones amb una capacitat de superació per damunt de la que nosaltres tenim i sobretot que són persones responsables, de les que tenim moltíssim que aprendre. Així que aquest any l'alegria és doble amb els pregoners de la fira. I per últim ja vos hem presentat el que serà l'esquelet de la fira, de la 674 edició de la Fira de Tots Sants, i volem que quede molt palès que l'esforç i la voluntat de l'Ajuntament de Cocentaina per no deixar de fer fira està així. Per això tenim l'orgull de dir que aquest any hem tingut que fer un treball molt intens de readaptació
de la fira, però així tenim un any més la Fira de Tots Sants. L'oloreta que tots els anys diem els contestants que sentim quan ve la fira, aquest any serà diferent, l'haurem de fer amb les mesures de seguretat, però sí que queda molt clar que s'ha treballat per oferir una fira adaptada, una fira amb limitacions, però el més completa possible, perquè la fira segueix sent un motor cultural i comercial i sobretot la fira segueix sent la grandíssima tradició de tots els contestants i les contestanes. Teniu alguna pregunta? La majoria dels expositors tenen alguna seu així al que és la Comunitat Valenciana, estan tots convidats, estan tots encantats de poder participar, encara que siga d'aquesta forma, i sí que a través de les seues webs es podrà comprar o de forma presencial, com he dit, estarà en la web indicat on estan els diferents comerços, els diferents establiments, els diferents expositors, per a que la gent pugui apropar-se a ells, als seus establiments. La rebuda ha sigut espectacular per part tant dels expositors, dels diferents sectors que tenim habitualment en fira, com del comerç local i l'hostaleria local. La fira s'inaugurarà tal com estava prevista, però ja sabeu que amb un format molt limitat i poquet a poquet anirem desgranant-vos quines seran les sorpreses, les poques sorpreses que aquesta edició ens deixa fer. Però sí que més avant ja vos explicarem com funcionarà, perquè s'hem tingut que adaptar també a l'aforament i al control de com i on podem estar cada persona. Sí, tindrem una programació cultural molt variada. He comentat les exposicions perquè de forma habitual estaran així al Palau, però tindrem concerts, tindrem teatres, anirem avançant conforme anem tancant aquesta programació, tot el que tindrem per al mes de novembre. Doncs moltíssimes gràcies i bona fira. La màxima representació de la vila i també d'organitzar en companyia de la seva responsable de fira una fira molt especial. Senyora alcaldessa, molt especial, molt contenta per el treball que s'ha portat en esta Fira 2020, extraordinària, no? Extraordinària en tots els seus aspectes i també extraordinària la capacitat que ha tingut l'equip de treball de l'Ajuntament per anar adaptant-se, perquè ja sabeu que les circumstàncies van canviant i cada setmana tenim una realitat diferent i per tant pareix que mai acabem de tancar aquesta edició, però ja està presentada, l'esquelet ja està complet i ara esperem que allò que ens ha deixat este 2020 preparat la gent pugui disfrutar-ho, aquesta part cultural que és més presencial. Esperem que vinguin a visitar-la ací al Palau i també esperem que, com sempre, siguin fidels al comerç i encara que siga online, també participen de l'economia que tota esta fira sol generar. I ve molta gent a gaudir de la gastronomia contestant, alcaldessa. No podem oblidar-nos d'aquesta faceta, no? La tindrem a l'abast de tots, controlar, amb distància, amb seguretat. Els bars i els restaurants de Cocentaina, com sempre, estaran a la seva disposició i esperem també que sumen i que oferisquen algun menú especial per a la Fira de Tots Sants, sempre dins de totes les mesures de seguretat que s'han de cuidar. I jo crec que de moment la gent de Cocentaina està fent-ho molt bé, quan estem mantenint-se amb unes dades que en comparació amb els pobles que s'envolten són molt bones. Però bé, ja que seguirà amb aquest coneixement, amb aquest trellat, amb la mascareta i amb la distància social. I una última qüestió, senyora alcaldessa. Anirem coneixent a poc l'amplíssim calendari cultural, musical, l'atractiu que posa a l'abast de tota la província, de tota la comunitat i de tota la regió, la vila com tal, no? Efectivament, poquet a poquet anirem desgranant-vos quines són les exposicions, el número d'expositors total que participen d'aquesta part comercial, que aquest any serà online, i anirem desvelant-los xicotetes sorpreses perquè aquest any ens deixa un marge de maniobra molt estret per a poder oferir a la gent una fira tan espectacular com la que hem conegut fins a l'any passat. Rodejat de molts professionals, si no això hauria sigut impossible, alcaldessa. Efectivament, gent molt professional, però és que per damunt de la seva professionalitat està l'estima que li tenen a la fira. Per això ens lluís tant. Enhorabona. Moltes gràcies. Ja s'ha acabat la presentació de la fira extraordinària, perquè això és el que toca. Eugènia Miguel
que enguany li ha tocat ballar en la més lletja, diria jo, no? Perquè Mariona li va passar els trastos, com es sol dir, a Eugènia. Serà diferent la fira, no? Serà una fira totalment diferent, ens hem tingut que adaptar a tota la nova situació en la que estem, però bueno, tindrem una fira, conforme diem, en un format totalment diferent, digital la major part, sobretot la comercial, i bueno, és el que tocava enguany, no podíem arriscar-se a tindre aquesta presència de públic en els nostres carrers, era inviable, i el que hem intentat és que aquesta vessant comercial sí que es duga a terme, encara que siga, com he dit, de forma digital, i per altra banda tindrem la part presencial amb les exposicions, amb els concerts, amb diferents actuacions, un programa molt variat que durarà tot el mes de novembre, al igual que la fira comercial. Escolta, Mariona es passa el mando, com dic jo. Tu t'ho imagines l'any passat? La veritat és que l'any passat vaig estar treballant en ella era el cap visible, però vaig estar ahí recolzant i sí que ja comences a veure tot el que és la infraestructura que comporta la fira. Aquest any ha sigut diferent, però també molta faena perquè s'han estat barallant els possibles escenaris en els que es podíem veure en els dies de fira, i la diferència ha sigut que hem tingut que treballar molt en aquest nou format, adaptant-nos. Molta faena, molta faena. Escolta, aprofite per anunciar a tot món que esta joia, perquè això és una joia on estem, en el Palau Comtal, que estarà obert, que podran visitar-lo, que podran gaudir de l'economia, de la gastronomia, del paisatge, de lo molt que dona Cocentaina, no? Exacte, sempre respectant totes aquestes mesures, controlant l'aforament, però es podrà visitar. Una decisió, per últim, difícil de prendre, no? Difícil no, perquè al final és un poc el que estem obligats, no es poden fer actes multitudinaris, però sí que difícil per la part de treballar-la i que tinguérem esta 674 edició de fira. Molta sort. Moltes gràcies. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.